Hola, com esteu? No podia haver triat un entorn millor que la vora del mar per presentar-vos el meu nou llibre, La farmàcia del mar. En el llibre hi trobareu quatre capítols. Un dedicat a les algues marines, a la seva utilització a la cuina, a la salut. Parlo de totes les seves propietats a nivell nutricional i també d'aquelles propietats que les fan singulars. El segon capítol, dedicat a l'aigua del mar, on hi trobareu molta informació sobre antecedents, de la seva utilització i com recollir-la i el per què incorporar-la a la nostra cuina diària. El tercer capítol, dedicat a la farmàcia a la marina, en aquí hi trobareu receptes de salut i també de cosmètica i de productes d'higiene diària per incorporar-los i que formin part del vostre dia a dia. I el darrer i quart capítol, amb moltíssimes receptes. Moltíssimes receptes en les que podreu incloure aquests dos ingredients perquè formin part del vostre rebost saludable. Espero que quan us submergiu a la farmàcia del mar ja no deixeu mai més d'utilitzar-los.